Canigó ens ve a trobar un any més per fer-nos reviure el clam de llibertat i de catalanitat que li va donar origen. És un regal dels germans del nord, que no obliden que el 1659 una desventurada decisió política de l'estat espanyol va trencar la unitat catalana, fent regal a França d'una part molt estimada del nostre país. Pels vols del 1955, amb una petita flama portada des de la cripta de Sant Martí del Canigó, al cim més alt de la muntanya, cantada per Jacint Verdaguer com a bressol de Catalunya, uns bons catalans del nord hi van encendre una foguera que volien que fos cada any com un far d'orientació que unís els catalans d'una i altra part del Pirineu, separats en mala hora. En els anys següents s'anaren lligant amistats i trobades entre catalans d'una i d'altra banda dels Pirineus. I junts decidiren que fos aquesta sagrada flama la que ens unís a tots i encengués les fogueres de la vetlla de Sant Joan. El pas definitiu es feu la vetlla de Sant Joan del 1966, nit en què, ignorant fronteres, catalans de l'estat espanyol i catalans de l'estat francès es retrobaren simbòlicament en el mateix coll, amb abraçades de germanor i una ballada de sardanes que desconcertà el control policial de la dictadura, que només havia autoritzat el pas d'una petita caravana, no una trobada multitudinària. El camí estava obert. A partir d'aleshores, la flama s'ha estès arreu on hi ha catalans i ha refet la unitat per sobre de tota barrera o frontera dels països catalans. Ara la venen a buscar els veïns dels diferents barris per fer la foguera. On porteu la flama? De quin barri sous o de quin poble? Jo soc del barri de la Caixa. El barri de què? De la Caixa. De la Caixa. I tu també? Tots? No, jo del Baix de Núria. Del Baix de Núria? És el grup Espai de Gamosinos. Jo també vull dir. Jo de Santa Pau. Tu vens de Santa Pau? Santa Pau Batet. Molt bé, vinga. Veure dir del poble. Som de Santa Pau. On porteu la flama? Camp Poet, el mirador de Camp Poet. Sí. Camp Poet. Camp Poet. Molt bé. Sí, és una llàstima perquè al darrere de qualsevol d'aquests esdeveniments realment hi ha moltes hores de feina, doncs dels nostres companys de la Junta, de tots plegats, de nosaltres i de totes les entitats que hi col·laboren. Aleshores, és una llàstima perquè a l'hora de la veritat no queda la festa tan lluïda com voldríem, però bé, en tot cas, és un tema aquest del temps que no es pot controlar. Nosaltres ja fa uns quants anys que ho anem fent, però estem contents perquè cada vegada és més l'acceptació que té aquesta festa popular. De fet, també és lògic per als moments històrics, socials, polítics que estem vivint, però és que, de fet, és una de les festes més arrelades en el costumari català, de les quals és curiós perquè la revetlla en si està molt integrada, però en canvi el que era l'origen, que és els focs, pràcticament havien quedat desapareguts. Nosaltres quan ens vam posar a reivindicar-los és que va haver ser un moment que a Olot només n'hi va haver una de foguera, quan 15 anys enrere, 20 anys enrere, n'hi havien pràcticament a cada carrer. Aleshores, per les qüestions de protecció, per als incendis, etc., es va arribar pràcticament a desaparèixer. Aleshores, estem en aquesta fase d'intentar trobar un equilibri entre no provocar desgràcies, però en canvi poder continuar fent les fogueres. Aleshores, estem molt contents perquè ja són molts els pobles que s'hi han afegit i d'Olot, déu-n'hi-do,
els barris que s'hi han afegit, o sigui que estem especialment contents. Tothom parla d'en qui, Superé, les coques, el cava, o sigui, hi ha tota aquesta part exterior de la festa que s'ha mantingut, i a canvi el que era de més de cultura ancestral, tot el que té el foc amb el solstici d'estiu, tot el que significa de renéixer, de cremar l'ovell perquè doni pas al nou, que era una història super, super integrada en el nostre imaginari, havia pràcticament desaparegut. El tema de la foguera.